Salutacions, què tal? Molt bona nit. Benvinguts una nit més al bloc de futbol provincial, en aquest segon espai des d'Illunços de, de la Tribuna, en què parlem del futbol més modest. Avui, com sempre, farem amb convidats molt il·lustres. Eh, abans, destacar que la setmana passada es va tancar el mercat d'hivern a la tercera divisió, on, eh, per exemple, el Borriol es va reforçar amb l'atacant Badre, procedent del Sant Pedro, també l'Almasora, es va reforçar amb Ricardo Penella, ex del Burriana i també eh, de l'Oliva, l'equip del qual procedia, i també amb Manu Jiménez, jugador del Ordino de Primera Divisió Andorrana, que ve per apuntalar la banda eh, del conjunt d'Ivan Medall. També eh, cal destacar que el seu orbe no es va poder reforçar degut a que té els drets federatius embargats per l'impagament del salari del tècnic del primer entrenador que va tindre, Dani García. Eh, abans d'entrar en matèria, abans de presentar els nostres convidats, hem de repassar el que ha donat de si la jornada de la tercera divisió. Anem amb els seus marcadors. Marcadors que són El Següenz de la jornada número 27. Segorbe 2, Paterna 2, Crevillente 0, Borriol U, Diana de Colomer de, de Penal. Recambios con 0, Almoradí 2, Almasura 0, Villarreal C1, Diana de Pedrito para, de, para definir el derby de la provincia de Castello. El Chilcitano U, Orihuela 0, Torre Levante U, 7 Izativa 3, Silla U, Rayo y Vence 0, Alcira 0, Novelda 0, Muro U, Ontiñén 2 y Buñol 2. Club Esportiu Castelló 2. La classificació després de 27 jornades disputades queda encapçalada per l'Olimpixat i van 60 punts. Villarreal amb 52 on tenien en 49 i Castelló també en 49 en llocs de promoció d'ascens. 48 per a l'Alciera, 47 per al Nobel de 42 per a Orihuela, 41 per a Torre Levante, 49 a plaça al Crevillente, 38 per a El Cilicitano, 14 punts per damunt de la zona de descens amb 32 unitats el Borriol, 32 també per a Rayo i 31 per a Recambios Coloni per a Silla, 29 per a l'Amasora, 11 punts de ventat respecte a la zona perillosa també 29 per a Paterna, 20 per a Bunyol i ja en descens Mura amb 18 eh, el Moradí amb 18, Torrevieja amb 17 i tanca una setmana més eh, la classificació del Segorbe amb 9 punts 11, li separen de la permanència. Respecte a la, pròxima, a la propera jornada, recordem que tenim ja alguns horaris confirmats, com per exemple diumenge a les 12 al Palmar Borriol Paterna, també a les 5 de la vespre de Bunyol eh, Segorbe, a les 5 també de la vespre de Villarral, Cerre Canvies, Clon i horari encara per confirmar tota punta diumenge per a la vesprada, de Oriuel Almasora i a Castellia Castelló. Bueno, ara sí, hem de presentar els nostres convidats. En primer lloc, Quique Ribes, davanter del Club Deportiu Alcora, eh, davanter i golejador, ahir a San Fernando en el camp del Borriol. Hola, bona vesprada. Sí, ahir eh, vas tindre la sort de fer el gol i més important la victòria, i, així que ahir va ser un dia més que bo. Però l'equip que seu jugava tot per, per, tal, per el play-off. Sí, ja sabíem que era un, un rival difícil en el seu camp, sempre avorrien la, eh, la seva afició, el seu equip, sempre exigís el màxim per als seus rivals. I nosaltres vam, vam fer un partit molt seriós i vam aconseguir les tres punts. També parlarem amb un dels mítics de la comunicació, en la província de Castelló, com és José Félix López. José Félix, què tal? Molt bona nit. Hola, Jorge, bona nit. Eh, com us està preferent? Una preferent que, eh, com sempre, està sent molt emocionant, però guany pareix que serà més per baix que per dalt, perquè per dalt s'està definint prou el tema. Jo me penso que per dalt està pràcticament ja decidit, bueno, falta quasi tota la segona volta, però per dalt jo crec que està molt definit, s'ha pogut veure al llarg de, de la primera volta eh, l'Onda, el Roda i Acero, que també havia fluxat un poc però que torna a estar ahí en el tercer lloc. Sí. Després sí. està el Pusol ahir, que potser es podria col·locar-se, però en la tercera plaça després ja queden una, una resta d'equips, de, entre els que està el Burriana, està el Castello B, eh, està l'Aude, que s'ha recuperat molt després de que l'agarraren els hermanos talamantes, i, bueno, després per baix sí que hi haurà més, crec que n'hi haurà més, més lucha, i n'hi ha diversos equips que estan ahí involucrats, davant de l'Alqueria que està un poquet més despenjat i que pareix que no reacciona, els altres solen reaccionar de, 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 de tant en quant, i per lo tant l'emoció, com tu dius, estarà, estarà per baix on també hi ha emoció, és el grup primer de primera regional. Avui tenim un tècnic d'aquest de, grup, del Club de Futbol Moró, concretament, Manolo Gual. Manolo, què tal? Molt bona nit. Hola, bona nit. Gràcies per vindre. Un Moró que l'any passat pues, va ser campió al grup segon de segona regional, una temporada magnífica, i m'ha toca patir un poquet. Bé, bueno, ja sabíem que, que tocaria patir, l'objectiu és la salvació, i per lo tant, en una, en una categoria tan igual com, com la primera regional, era d'esperar, però bé, bueno, a pelear. Pararem els nostres convidats a la nit d'avui, abans recapitulem els marcadors del grup primer de reig, no la Marcadors d'aquesta jornada número 21 al grup primer de preferent a 0 U Puçol 0, Castello B 0, Huracan U Sant Pedro U, El Puig 2, Roda 3, Alcalá U, Núles 4, Benicarló 2, Vaidushó U, Onda 0, Alquería 0, Club La Vall 4, Burriana 0, Alcorá U i el Boixec 1 a la Borrella 1. Eh, partits disputats el dimecres de la jornada plaçada la de la jornada número 16, eh, Nules 1, Castelló B0 i Burriana 5, el Puig 0. Ara ja entrem en matèria amb les nostres eh, contractulis en, en aquesta nit qui, com, com havíem dit al, primer, al, començament del, del programa, triomfo molt, molt important ahir al San Fernando, però abans voldria parlar d'un altre tema. Eh, vas arribar, o vas tornar en guany al, al saltador, després de pujar en el regional preferent, de fer una gran temporada en la, en la primera temporada després de la tornada. Eh, L'any passat i l'anterior, un parèntesis al San Pedro, i en guany tornes a donar prou més assentat a la categoria, ja consolidat plenament. Sí, eh, vaig estar dos anys al Sant Pere, eh, perquè és un equip que també vaig estar en futbol 8 i vaig estar prou anys també en juvenils i un any abans d'anar a l'Alcora vaig estar un any també d'amater i després d'aquests dos anys vaig considerar que, que, era, que tornar a, a l'Alcora, tinc amics i tinc un bon record de, de quan vaig estar allí i per això vas decidir tornar a part l'equip la, la temporada anterior va fer un, una, bona, una bona campanya i per això també vas decidir eh, pues, pues tornar. 31 anés en primera regional, no? ni sa temporada de l'ascens, i després també 14 que van servir per a que ara mateix la estigui on està, en aquesta categoria. Home, eh, hi ha molta gent que ha contribuït a que <coughs> està eh, on, on està ara mateix. Molta, molta gent i, i en part també la directiva, entrenadors, tot, tot el món que ha passat eh, eh, fa, fa molt per a que l'Alcora sigui un equip que ara qualsevol mos té respecte i allà on anem doncs, pues, saben que l'Alcora és un, un equip eh, batallador, lluitador i, i que va a costar guanyar. L'any passat i l'anterior sí que vas estar al Sant Pedro, un Sant Pedro que va acabar la primera temporada teua en la cinquena plaça, l'any passat sí que va haver més problemes per tal de eh, eh lograr la permanència en la categoria. Eh, quin repàs fas de la teva trajectòria de dos anys en el primer equip del Sant Pere? Jo la veritat és que els dos anys que hem estat, eh, tant el primer com el segon, tinc bons records. Sí que és veritat que el segon any eh, vam patir, fins a l'última jornada que ens va costar salvar-nos, però jo considero que, que hi havia aquí per a estar més dalt, tant les dues temporades, la primera com la segona, de, del que va acabar estant el Sant Pere. Sant Pere té ambicions, com tots els equips, i volia estar a, i volia estar a dalt. La temporada passada va ser una temporada molt rara, irregular, amb moltes lesions, moltes, moltes baixes que, que passa, també en el futbol, però al final pues, el Sampere Pere va, va aguantar la categoria, que és on que estar en preferent, i, i això és en el que me quede, i la gent d'allí és pues, meravellosa. Eh, anem ja, ficam en el present. Ahir, com hem dit, el triomf complicat contra un rival amb molt de potencial, 0-1 i que pràcticament el disseu fora de la lluita per el playoff, pel que fa al vostre cas, al vostre context, vos creieu una zona mitja, zona tranquil·la de la taula. Sí, sabíem que el Burriana anava a apretar-nos des del principi perquè va perdre, va perdre alguns equips de dalt, va perdre l'Onda, eh, el Castellón podien distanciar més encara i l'obligació d'ells de guanyar en casa sempre, el Burriana, i sabíem que anava a ser un partit difícil, a més el vent dificultava molt el joc dels dos equips que va estar prou difícil jugar a futbol i teníem que ser pràctics i així no va ser. Vam aprofitar una ocasió molt clara que vam tindre i vam tindre les seves, però al final vam, vam aconseguir aguantar el resultat i, i guanyar el partit. Estem veient imatges de l'encontre d'ahir, disputat al San Fernando, triomf de imatges per cert, seguides per el Club Deportiu Borrena, al qual li agraïm que ens les hagi cedit. Eh, José Félix, tu compartis la mateixa visió de Kiki de respecte del partit? Sí, sí, la compartis totalment. El principal, diguem, la principal protagonista va ser l'aire, el vent, molt de vent, en, en un terreno que era molt difícil de de controlar el valor, quan se tenien que sacar les faltes pràcticament tenia que haver un jugador parant el valor perquè l'altre poguera, perquè si no el valor se menejava no? i sí. no se podia quasi eh, golpejar. Eh, van fer un partit a l'Alcora, sobretot un partit jo crec que de teu, però de fora de casa, de, de, saber aguantar, de saber aguantar com tenien que aguantar i quan s'arribaven els últims minuts, inclús perdre temps, és el que tenien que fer i, i al final eh, jo crec que el Borriana se va sentir maniatat, no arriba, arribant, però no, no sé, ca, quasi mai estaven en situació de, de marcar, de situació de gol, i bueno, pues un Burriana que, com tu has comentat al principi, és prou irregular, ha fet partits molt bons, partits no tan bons, i per lo tant està en una zona que de moment li corres bon i que, i que no el deixa pràcticament, jo crec que pel play-off ja, no, ja no compta. Triomf, el que em dius, just, totalment just de l'equip de Jorge Barón. Sí, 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 jo crec que va, el, just, el, triomf va ser just, se van emportar els tres punts i el Borriana va tindre alguna ocasió, evidentment, durant els 90 minuts, molt poquetes, però és que l'Alcora pues, també ne va tindre clares que haguera pogut augmentar el, el, el guarisme i en vez de ser-ho pues, haguera pogut també ser algun, un 1 a 2, o també haguera pogut ser normal. Per a l'equip de Quique Ribes va ser la tercera victòria consecutiva, eh, tres victòries molt importants que vos feien falta. Sí, eh, en tot el que portàvem de Lliga no, no, no havíem guanyat encara tres vegades seguides i la veritat és que hem començat amb molt bon peu la, la segona volta, encara no hem, no, hem perdut. En quatre partits no hem encaixat gols des de que ha començat ara la segona volta i sabem que aquest és el camí que tenim que seguir per aconseguir l'objectiu que és millorar el eh, que vam fer eh, l'any passat del Cora. Sí que és que la primera volta eh, vos van lastrar molt les lesions, no? Vau tindre, vau tindre moltes lesions, i això va ser el, el deute de l'Alcorà respecte a l'any passat, perquè va començar molt fort de l'equip de, de Jorge Palomo l'any passat, a diferència d'un any. Sí, el que dius de les lesions, ja des de pretemporada vam tindre lesions importants i greus, com la de Vicente Pastor. Que mm -hmm. es ara va mateix en arrencar. quin, en quin grau es troba? Ara en, en es, quin, si està, ja, es està ja a trotant i això, i em pareix que el mes que ve ja, ja pot entrenar, així que és una bona notícia, que quan, ara quan millor estem, eh, més gent pareix que arriba i, i millor per a l'equip i el que tu dius, eh, vam no tindre lesions, la primera volta va ser una mica irregular, al final la regularitat, el que més regular és en aquesta categoria, al final és el que està més a dalt, I, però l'equip encara que no, no aconseguia de treure punts, jo crec que jugava bé. Eh, molts de partits no es va reflexar els, els punts que vam treure al final amb, amb el que vam fer al camp. Eh, aquesta segona volta pareix que això ha canviat i, i que estem guanyant els punts que la primera volta pues, pareix que van perdre on sí que esteu guanyant menys punts, aconseguint més, menys punts que a altres temporades, és el Saltador, no? un camp que habitualment és un fortí per al Cora, i en guany s'està girant la, la volta a la truita. Esteu aconseguint més punts fora que no davant de la vostra afició. Sí, sí que és un, és un tat curiós, però ara també pareix que això ho hem, ho hem millorat, perquè ara va passar el Roda, va passar... Ai, el Roda, perdó. Va passar eh, fa poc Londa, va passar el, el Acero mm -hmm. i ningú va ser capaç de, de fer-nos gol. Tampoc la Luixec l'altre dia, així que jo crec que Eh, tenim que saber que per a, per a aconseguir aspiracions, sobretot en casa, tenim que, tenim que fer-nos forts i després, quan anem fora, pues, tratar de treure i rascar el màxim possible. La Cora està traient els punts en les últimes jornades. Qui no ho està acabant de fer, o almenys en regularitat, és el, el Borrena. Què li passa al Borrena en, en aquest any? Tu que has anat a eh, tots els partits a el Sant Fernando. Pues este any un poc raro, perquè n'hi ha equip, jo crec que hi ha equip per estar allà dalt, no? per estar per lo menos pugnant per, per, estar, per arribar al, al playoff d'Astens, però pues, no acaba de quallar eh, l'equip per H per pues, no està mai el, al, 100%, eh, han, hagut partits que pues, seran així, per exemple van jugar en el, camp del, en el camp del Roda i la segona part va ser espectacular mm -hmm. i li va pegar la volta al, al, al partit no? quan estava, estava perdent eh, i partits com i n'ha fet diversos, però també pues, en casa pues, a vegades ha demostrat que, que no té aquesta potència golejadora, eh, que, que el centre del camp no acaba de funcionar, Algo passa, no? No hi ha aquest conjunt d'equip de, de que faria falta pues, per optar també per estar a dalt en els, en els clubs que estan, que estan de moment eh, marcant la, els primers llocs de la classificació i per tant això, no acabem de, de, no, no acabem de... no acabem de veure clar el que li passa al Borriano. a vegades parla molt en Miguel Marcial, director mm -hmm, sí. tècnic de l'equip, i, i ell tampoc ho veu clar, alguna passa ahir, algo que no... En aquest moment estan buscant també un, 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 un volant dret, un extrem dret, que no el tenen i i de moment no el troben, i fa falta, fa molta falta, perquè està Joan Pepe García, que evidentment no és extrem nato, és, és, és més un lateral, van fitxar de les alqueries de lateral, però bueno, ells estan buscant ahí un, un volant dret, un, un, extrem dret, el que se diu, i no, no, no l'acaben de trobar tampoc. És possible que n'hi hagi individualitats, però que falta crear un, un bloc, que no s'ha no creat un bloc encara, perquè a bueno, individualitats n'hi ha, sí, o sea, tant possible. en porteria com en defensa, sí. com en el del camp, com damunt, davant, perdó, n'hi ha, hi ha molta pòlvora en Zapata o en, o en Saez. Sí, jo crec que el que li falta és això, és conjuntar-los, perquè noms i, a més, tots en qualitat i i tot venen pues, en, en un nivell alt no? de, de, de futbolistes i bé, bueno, al final per lo que, ja t'ho dic, no s'acaba d'entendre no de, que és el que passa però n'hi ha partits que s'hauria pogut fer molt més i al final pues, no, no s'han no tret els punts que, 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 que creien que, que se traurien perquè si parlem de noms hi ha noms de molta qualitat ahí està, pues, la defensa, pues, tens a Sinis tens a Postin eh, tens ahí a, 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 bueno, a gent importantíssima el eh, Pablo Picó en el centre del camp, un centre del camp que bueno, pues, també té jugadors eh, de tota classe, tècnics, hi ha batallagors, està Berni, està Pablo Picó, eh, i davant pues, David Saez i Zapata tenien que marcar la, la diferència. Zapata l'any passat va fer 26 gols de, de l'equip que, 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 que venia. I, i David Saez pues, és un golejador que jo crec que és, és boníssim. No? però no acaben, o sigui, el bloc és el que creio que no acaba de, de, no, de no. funcionar en, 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 en l'engranatge total. No Perquè funcionant. està ahí, estan, ja estem a la segon volta i no, no estàs ahí dalt. Jornades, si important disputades ja 21, eh, per dalt parlem que ho teníem prou clar, no? Entre sí, Roda, entre sí. Onda, entre Acero, entre Pusol, per baix sí que des de l'equador de la taula, cada baix, quasi tots els equips, no estan lliures de, de perill. No, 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 inclús jo crec que el Sant Pedro, que, que últimament ha perdut, ja Sant està sin punts, punts de, baix, i en quan un pare que un partit més i tal, i se pot complicar la cosa, per lo menos... Eh, està, ja t'he dit que llevant de l'Alquerí és que jo el veig molt desfondat és un equip que no està últimament que no, no, trau, no trau ningú punt però bueno, pues, tots els altres estan per ahir l'Alcalà, inclús l'Alcalà li va ficar les coses difícils al, el todopoderoso Roda esta, esta sí, semana, va a estar, va a marcar, I va, dos genial, va marcar el gol va van estar un avui tot, i bueno, va, segur que va patir prou en la primera part, i l'Alcalá jo crec que és un equip dels que pot reaccionar, sol reaccionar també sempre al final de, de, de la Lliga, com l'any passat, se va salvar, i, i bueno, pues ahí ja veurem què passa, però baix jo crec que la, la, la emoció i la lluita estarà baix. On hi ha també molta emoció és en la primera regional, en el grup primer, on competís el Moró de Manolo Gual, un moró que, eh, has connotat la diferència de categoria, suposa del, de la segona, segona regional a competir en primera, llevat el Villa fa més, tots els equips que van pujar de la província de Castelló que estan de la zona a cada baix. Sí, sí, n'hi ha molta diferència. D'una categoria a la que l'any passat molts equips eh, perquè munten un grup d'amics i fan un equip. Uh eh, Així hi eh, ha més competitivitat. Ah, sí, que és, ha, cada, cada any més, cada any més. Jo, quan vaig estar a la Pobla, veig que cada vegada el nivell en, en la primera regional cada any millore i això és molt important per a la categoria. L'afició la està responent després de, de l'ascens? Eh, com, com la, a nivell social, com està el club? Sí, sí igual, igual que l'any passat. Eh, més o menys un poble xicotet i, al final eh, socis sí, més o menys els mateixos, però bueno, la gent contentíssima en, en la gent que va al futbol. L'equip, com testem, està en la plaça número 12, no? 4 a quatre punts del, del descens. Sí. Eh, en principi esteu aconseguint l'objectiu, que és, no és un altre, que, que assolirà permanència. Per supost, eh, permanència, però total. Eh, ara, en quatre, eh, esta segona volta, en quatre partits que portem, eh, l'any passat, ahir l'any passat, la, la primera volta, molt va costar, molt va costar, fins eh, al dia de, del eh, record de... De la, el quim, la quinta jornada o sexta no vam, no vam poder guanyar i està pues, en quatre partits, portem dos victòries ja. La gent de baix, els equips, el cabanes s'ha reforçat. Hi eh, ha ja, a a jugadors eh, sí. amb molta sí, notable qualitat, com Coemeca, com George. I no? ara crec que ha plegat Teddy, eh, que està al, al Burriana. També, cert. Sí. Sí. Entonces, pues bueno, pues la llena aprete pues rival directe a la mateix en a la mateix per, per assolir a vostra el vostre objectiu. A la mateix, sí. a la mateix per classificació, sí. Eh a ir eh Keyscap de setmana va va guanyar per la mínima, no, al Morella en ara un partit mateix, complicat sí. 1-0 en la recta final, quasi. Sí, però bueno, eh, el partit de eh, no vam tindre ocasions clares clares, però sí que vam tindre controlat tot tot del del partit i el gol, pues al final és un premi al el treball dels 90 minuts que, que van fer. Un partit molt seriós, un partit, com tu dius, complicat. El Morella sempre, de, de fa anys, sempre té l'etiqueta no? de, de ser un equip eh, dur, i, i, i és, és veritat, o sigui que va vindre allí, eh, i va crear molts problemes. Eh, Portàveu cinc sí o set jornades no, sense guanyar, sí, eh, fins set. que vau guanyar aquests dos partits en els últims tres encontres. Eh, què li passava l'equip, que no, no reaccionava durant aquests bueno, set parts, que són eh, quasi'. dos eh? pues mesos? al final, eh, eh, no és excusar-se, però també les lesions ens van fer molt, molt de mal. Eh, eh, al final, eh, Dani i Nacho, que són gent molt important per a nosaltres, van estar tres i quatre mesos fora de l'equip. Ens costava fer gols i eh, després els errors ens van error, penalitzar molt. Quan eh, fa les coses bé, i te penalitzen un o dos errors eh, i et perds el partit, l'equip al final pues, les sensacions són, són que vas i, i dius bueno, pues este, què errors farem i, i mos, mos penalitzaran. Però ara l'equip ha agarrat una, una dinàmica molt bona, de confiança sobretot, i al final a veure si podem treure l'equip d'ahir baix i a veure si són capaços de, de tirar una miqueta més avant. En un planter molt aparegut el de l'any passat, no? He llevat sí. algun fitxatge entre cometes estrella com Dani Plaza, no? Que procedís a més del, de l'Alcora. Eh, sí. Més o menys el, el bloc és més el mateix. Menys, sí, el 80% pràcticament. Eh, volien que fos o premiar no? l'ascens de l'any passat a la gent que va, que va pujar i ja està, està al final en, en els jugadors que, que tenim a mig, a llarg plaç, eh, quin és el projecte que té el Muro? Ara a curt plaç, que és veritat que l'objectiu és claríssimament assolir la permanència, però a dos o tres anys vista eh, la idea és anar progressant, anar posant el club un poquet més amunt, recordem que fa 5 o 10 anys va quedar ser no molt lluny no, de la no, plaça. És veritat, bueno, eh, eh tinc entès que aquest any que ve acaben l'actual directiva, eh, no sé si tornaran a presentar-se o què, espero que sí, i, i, no sé el projecte que tindran a, a plaç de moment. He deixat passar aquest any a veure, a veure com tenim aquest any de, de, de la directiva a veure què fa, però bueno, eh, si tornarem a repetir veuríem a els objectius que, que tenen. Però bueno, sempre els objectius, tant en la vida com en el futbol, sempre són, sempre són a millorar, no? però bueno, eh, veurem, veure, veure què, què, és el que fan. Eh, a banda del, del context, de l'actualitat del Moró, com estàs bé el, la resta de la categoria, amb un Sant Jordi que està avassallant, ja, si em pots permetre l'expressió, perquè encara no ha perdut cap partit, amb un Rafa Lafena que ara mateix és segon, l'Europesa ha anat millorant paulatinament i s'ha clavat en la tercera plaça, els llibarsos han caigut a la quarta, per dalt tenim aquests quatre equipos i per baix eh, està també preu igualat i ha molta emoció. Tot. I a partir d'ahir en 10, 9, 10 punts estem tots, pràcticament, mm -hmm. salvo el Vinarós que, que pràcticament està prou, prou però, clar... que, si em eh, és que porta quasi tot sense guanyar un partit oficial. Eh, eh, eh. Des de març o abril del 2015, si no m'equivoqui, quan era preferent, sí. no ha guanyat cap altre partit. Però, bueno, l'altre dia vaig estar bé, los s'ha venit i, bueno, eh, estan competint, estan anant, estan... Bueno, per lo menos, eh, no és això de que diu, anem a fer el ridículo. o... No, no, estan, estan ahí, ja peleant, però, però està plou clar, no? I tots els demés, ja et dic, eh, del 31 crec que té el Benicassi o o per ahir, que a baix està tot molt igualat, 29, 28, 27, és que està tot molt igualat. La sort és es que el que diem, Sant Jordi, sí que ara mateix està jugant una tràgica, sí, podríem dir-s'ho. Un, un altre món, un altre món. Té jugadors, no?, per pa, pa, pa això, no? I, i, i s'està demostrant en, en el camp, de fet, no ha perdut partit i té jugadors de preferent. Vosaltres no vau fer, no vau fer mal partit, no? Contra ells. No, la veritat és que no, per, per la mínima, pot ser? Sí. I contra el Rafa també 0-2 o 2-0 va ser? O sigui, sea que esteu competint també a un nivell alt contra sí. els grans. Eh, ja t'he dit, que ens penalitzen errors, no? Perquè estem competint, estem jugant bé, eh, n'hi ha partits que ens mereixen guanyar, però eh, errors puntuals de, de falta de concentració, de... de, de, de cosetes que ens penalitzen molt, molt no som un equip que fa un error i la tiren fora, no? Mm -hmm. Ens molt i això, pues, al final, pese en la classificació. Però bueno, eh, entrenant la gent a tope, jugadors compromís a tope, eh, eh segur que hi xirem. Ojalá, que siga així Gràcies. Hem de repassar, abans de d'acomiadar el programa, com queda la classificació al grup primer de regional preferent després d'aquest cap de setmana una classificació que encapçala una altra volta el, el Roda, amb 48 punts, 45 per a l'Onda i 45 també per a la 0, tots tres en llocs de promoció d'ascens a tercera divisió, 39 per al Pusol, 33 per a la Burriana, ja molt lluny de la promoció d'ascens, 32 també per a la U de Baidució, 31 Castelló i Benicarló, 29 per a l'Alcora, 27 per al Club Lavall, 25 per al Sant Pedro, 24 per al Huracán, 22 per al Nules, 21 per al Puig, amb 20 per al Buissec i ja en llocs de descens, el Borall amb 20, 18 per al Calà i 14 per al Alqueries. Abans de repassar la propera jornada, cal dir que en la taula de màxims golejadors, eh, Luis Miloro continua en aquesta ocasió amb 20 gols al davant de la mateixa del Club Deportivo Roda, Isaac del Puig i David Mejina del Club Lavall de amb 11 i amb 10 Andoni de Londa. Ara sí, repassem la propera jornada, una propera jornada que té els eh, següents eh, partits. Eh, en aquest cas, en eh, l'Origuilla, Huracán Pusol, eh, el Puig Castelló B, Alcalá San Pedro, Benicarló Roda, Onda Nules, eh, en horari confirmat, el eh, clàssic derbi de, de, de Vall d'Uixó, eh, entre el Club La Vall i l'Ou de Vall d'Uixó, diumenge a les 3 de la vesprada en La Moleta, l'Alcor Alqueries, Alboralla Burriana i Albuixec eh, Acero que són els propers encontres que dirimiran els equips de la regional preferent. Quique, el vostre partit, quina valoració vas tenir, quina opinió tens d'aquest partit que vos espera aquest cap de setmana? És un partit que anem a afrontar com més de més. Anem a eixir a guanyar, anem a eixir sobretot a disfrutar i a buscar la victòria i seguir, seguir sumant en positiu, i, i això. Contra un rival necessitadíssim, el Cuer. Sí, sabem que aquests rivals eh, eh, moltes vegades aporten un, una dificultat extra en el partit perquè són rivals molt necessitats de punts, que han de reaccionar ja perquè si no se les, se les cau el temps damunt. I, però nosaltres sabem que estem bé, sabem que estem fent les coses bé, sabem el camí que hem de seguir i, i volem guanyar. Moltes gràcies per vindre, sort i a veure si podem trobar-nos una altra vegada. Moltes gràcies a vosaltres. José Fèlix, el mateix dic, eh, molt ràpidament, molt ràpidament, dime revelació i decepció per a tu en aquesta temporada en regió preferent. Bueno, pues la revelació podria ser el, el Club La Vall, que jo me, que, me creia que en guany estaria, estaria més baix del que el veig en aquests moments. Eh, crec que té un tècnic eh, que Ramon és Ramon Llopis jove, que té les idees molt clares i que jo crec que pujarà encara més de, de lo que està el diumenge hi ha un partit importantíssim i un partit on saltaran xispes ui, entre el Genet, el Club de mm -hmm. Vall i la UD, Vall d'Heusó, la Unió Deportiva Vall que els dos estan en alça perquè el Club de Vall ja veus que està molt bé està guanyant 0-4 l'últim partit i la UD també ha, és, està fent uns partits molt bons, i jo crec que estan els dos en un gran moment i que serà un partit digne de vore I la decepció molt ràpidament del Peratú? La decepció, la decepció, una sola és, eh, no te diria, jo de, pues moment, el, de moment el Burriana a mi m'ha decepcionat perquè me creia que estaria allà dalt i veig que està ja pràcticament se va desmunflant i que no, que no salvo, salvo un milagre, que bueno, encara falten molts punts, no? però crec que el Burriana és una de les decepcions i una altra decepció seria el Castelló que també va començar molt fort i ara també s'està desmunflant un poquet i pareix que està baixant ja molts peldanyos. Moltes gràcies, Orinda, José Félix, i t'esperem una altra volta. Sí, quan vull que és. Ho consideres oportú. <laughs> Moltes gràcies, bona nit. I a Manolo, el mateix te dic, pròxim partit contra el Catí en Santana, molt sí. ràpidament, quina valoració pot dir del que pots dir? Bueno, pues anem en, en, en la ratxeta ixa de, que te dic, de, de dos, dos partits guanyats en quatre, eh, anem a, a muerte. I sabem que és un partit que, que el podíem agarrar al Catí o té un partit menys però estem, estan a tres punts i, i a pelear. Molta sort per el que resta de temporada. Moltes molte molte gràcies. gràcies. per, per vindre. Gràcies. I a vostès, moltes gràcies per l'atenció que ens hem parat. La tribuna torna demà per a parlar del Vila Real i del Poliesportiu. Antoni Alegre, el bloc del Club Esportiu Castelló i de Fútbol Provincial, tornarà el proper dilluns. Un molt bona nit.